Salam. ¿Qué lo que? ¿Qué lo que? Ni hao. Ni hao. ¿Qué hubo? ¿Qué hubo? Hola. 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 Bienvenida. Bon dia, em dic Camilo, tinc 12 anys, soc de Colòmbia i fa 3 mesos i mig que visc a Barberà del Vallès. Hola, em dic Naviesca, soc de la República Dominicana, tinc 15 anys i fa 10 mesos que visc a Barberà. Hola, em dic Miguel Ángel, tinc 14 anys, soc de Colòmbia i fa 3 mesos i mig que visc a Barberà. Soc Estefania, tinc 15 anys, soc d'Equador i fa 2 anys que estic aquí. Hola, bon dia, em dic Cecília, tinc 12 anys, soc de l'Argentina, fa 6 mesos que visc a Barberà. Hola, em dic Franz, soc de Bolívia, tinc 12 anys i fa 3 mesos que visc a Barberà del Vallès. Hola, em dic Josep del Marroc, tinc 15 anys i fa 2 anys que visc a Barberà. Hola, bon dia, jo em dic Angie. Tinc 12 anys. Soc de Xina. Fa 10 mesos que visc a Barberà. Hola, jo em dic Anki, tinc 14 anys, soc de Xina, fa 10 mesos que visc a Barberà. Hola, em dic Marjorie, soc de Perú, tinc 16 anys, hem vist Barberà del Vallès. Hola, em dic Mar, tinc 12 anys, soc de Bolívia i fa 3 mesos que visc a Barberà. Hola, em dic Adil, soc de Pakistan i tinc 15 anys i visc a Barberà del Vallès. Hola, em dic Michelle, tinc 15 anys, fa 5 mesos que estic a Barberà del Vallès i soc d'Equador. Hola, em dic Sukaina, soc del Marroc, tinc 14 anys i fa 2 anys que visc a Barberà del Vallès. Au revoir. Au revoir. Slama. Slama! Ciao! Ciao! Ciao. Me quité. Me quité. Zaijian. Zaijian. Adeu. Adeu! Adiós. Chaucito! Chaucito. Bye. Bye! Bye! Goodbye!